Les xemeneies que veieu al fons són el que alguns pretenen el distintiu de la nostra ciutat, Sant Adrià de Besòs. Si les enderroquem, quedaran d'altres, perquè, això sí, de xemeneies no ens en falta. En canvi... Això és el carril bici a Sant Adrià, com es pot observar. Tot el carril bici està ocupat per cotxes, camions, en la perillositat que representa això pel ciclista. Ja es pot continuar veient com està el carril bici que va estar subvencionat pel Consell Comarcal. Què fa l'Ajuntament de Sant Adrià per la sostenibilitat? El ciclista es veu obligat a salvar els cotxes posant en perill la seva integritat física. Sí, ves tirant. I ara... Aquí veiem... Ja fa 3 anys que l'Ajuntament va suprimir el carril bici amb l'excusa de les obres del pàrquing de la plaça de la Vila. Però aquestes obres s'han acabat i el carril bici no ha estat una altra vegada operatiu. Què n'opineu d'això? Jo penso que teniu un error conceptual, perquè vosaltres penseu que el carril bici l'ha fet per les bicicletes. Esteu molt equivocats, no. El carril bici el va fer l'Ajuntament per poder fer la foto de la inauguració. Un cop feta la foto, la seva funció ja està complida i, per tant, ja no cal mantenir-lo. Ja es tanca i s'ha acabat. Doncs sí que anem bé per anar a Sants. Bueno, Sants no, això és Sant Adrià. Sant Adrià, vale, d'acord. Ara ho començo a entendre. No, és que havia llegit que l'Ajuntament apostava per la sostenibilitat i, en fi, per la reducció del monòxid de carboni, per les energies alternatives, etc, etc. En fi... Podries entendre-me. Ho vas llegir abans de les eleccions, després no. Molt bé, ara que s'acosten eleccions, suposo que en tornarem a parlar. El carril? Sí, bueno, per on pugueu. Però aquí tenia carril? Home, mira, el carril estava fet. Amb el pas dels anys, potser la senyalització ha anat desapareixent. I aquí, com no, comencem a veure l'altre... L'altre nyap, que són les tres torres gemel·les.